Molt bon dia a tots. Soc la directora de l'oficina a Brussel·les. Per què estic aquí? Perquè com de moment no cobrim aquesta zona dels Balcans, per tant la portem des de Brussel·les. L'oficina de Brussel·les portem dos temes importants. Un és la captació de fons europeus per l'empresa catalana i l'altre és la introducció de l'empresa catalana als mercats del Benelux, doncs els tres països del Benelux, que són Bèlgica, Països Baixos i Luxemburg, i també fem atracció, captacions d'inversions d'aquests tres països cap a Catalunya. La meva missió avui és fer-vos descobrir una zona molt interessant, una regió que jo conec bastant bé perquè vaig estar treballant-hi 8 anys, quan estava treballant a la Comissió Europea portava els temes de l'ampliació, per tant tenia l'oportunitat de viatjar 15 dies al mes a aquests països i la veritat és que em fa molta il·lusió ara veure, per exemple, Croàcia, que és l'últim país de la zona que es va incorporar fa 2 anys, al juliol farà 3 anys, perdona, que es va incorporar a la Unió Europea i em fa molta il·lusió perquè quan vaig començar a treballar a aquella zona el 96, jo era una de les poques, diguéssim, occidentals que viatjava cap a aquella zona. I també en aquell moment les persones que treballaven a les institucions europees i als altres estats membres pensàvem que aquesta ampliació no es faria, que trigarien molts anys i al final va ser bastant ràpid comparant, per exemple, les negociacions d'adhesió d'Espanya, que ningú s'ha enterat, però aquest any portem 30 anys a la Unió Europea, perquè des del 86 que Espanya és membre de la Unió Europea i les negociacions amb Espanya van trigar 17 anys i aquests països en pocs anys es van incorporar a la Unió Europea, alguns d'ells. Això que implica, clar, va crear una gran inestabilitat institucional perquè quan es van incorporar 10 països a la Unió Europea això va destabilitzar les institucions. Necessitem una reforma que no s'està fent i per aquesta raó, de moment, el tema de la Unió Europea, com s'està parlant, és un tema una mica complicat. Ara també es parla de la sortida del Regne Unit amb el Brexit, també el tema dels refugiats, que afecta molt d'aquests països també que us explicaré i ens afecta a tots a Europa. Però de totes maneres, aquesta programació financera que la Unió Europea va aprovar el 2014-2020 segueix, els diners estan pressupostats i els projectes segueixen endavant. És una zona amb moltes oportunitats per les empreses de diversos sectors, de l'enginyeria, de transports, de logística, d'educació, si també sou una consultora que treballa temes de governança, temes de coaching professional, hi ha una varietat d'oportunitats a aquesta zona i espero que després de les nostres presentacions us vingui de gust viatjar cap a aquella zona i descobrir aquells països que són molt interessants. Comparant amb els altres seminaris que tenim avui, que són Iran, que òbviament també és un país que va molt de moda de moment, Centroamèrica, Àfrica subsahariana. El nostre, com és un mercat més proper, jo diria que les empreses pensen que el coneixen, però hi ha moltes coses diferents, interessants, moltes similituds també entre Catalunya i aquesta zona, sobretot amb Croàcia. Ja veureu, el Berislav i el Dario us explicaran aquestes similituds que existeixen entre els nostres dos països. Doncs comencem amb un país que ja és membre. Bulgària és un país membre de la Unió Europea des del 2004. Com us deia, comentarem tota la zona. Per tant, en aquesta zona tenim 3 tipologies de països que reben 3 tipus de fons europeus. Doncs tenim els estats membres de la Unió Europea, que són Bulgària i Romania i Croàcia, i després tenim els països candidats, que són Turquia, Sèrbia, Montenegro, Fyrom, Macedònia, que són països candidats que reben una altra tipologia de fons, que són els fons IPA, al Venezuela. So, this is then in my presentation later on. La diferència també, òbviament, és el nivell dels imports.
perquè quan un país és membre de la Unió Europea els imports són molt més importants que no pas per a un país candidat, o un país en vies d'accessió, o un país potencial candidat, perquè ja veureu també que, per exemple, Kosovo, que tot i que és un país reconegut per la Unió Europea com a entitat, no és un país reconegut per Espanya, però no deixa de ser un país receptor de fons de la Unió Europea, també amb bastants fons europeus invertits allà. Òbviament, aquests països es van incorporar, comparant amb els primers que es van incorporar el 2004, Bulgària es va incorporar, Bulgària i Romania el 2007. Va ser un xoc cultural, tant per als països que ja estàvem a la Unió Europea com per ells, perquè va ser una manera de treballar, una manera d'organitzar-se completament diferent i encara els hi està costant. De fet, l'última programació financera per Bulgària i Romania, 2007-2013, encara estan en problemes d'absorció dels fons, o sigui que la programació ja va acabar el 2013 i encara estan gastant fons d'aquesta programació. Perquè van negociar amb la Unió Europea de poder gastar aquests diners fins al 2017. Perquè la Unió Europea, fins que no certifiquis que ets capaç de gestionar de manera transparent i de manera objectiva tots aquests fons que reps, no te'ls donen de totes maneres. Jo quan vaig estar treballant a la comissió teníem moltes visites sorpreses d'auditoria a aquests països i si hi havia algun problema en la gestió d'aquests fons, se suspenen els fons. Això passa a tot arreu, és un procediment administratiu que de fet a Espanya també, aquests dies tenim suspensió de pagaments del FEDER i del FEDER de la programació anterior, 2007-2013, que l'haureu vist segurament a la premsa, i aquest procediment administratiu és molt normal, suspenen el pagament dels fons fins que puguis aportar totes les proves que estàs gestionant bé aquests fons. Aquests fons es gasten principalment a través de licitacions, i nosaltres a Acció tenim un instrument que és la contractació pública internacional, que és un instrument que vam crear el 2009 per ajudar l'empresa catalana a licitar fora d'Espanya, i aquesta àrea la porta el Víctor, on estan treballant també el Robert, que és el nostre company que està aquí, que abans treballava a Brussel·les amb nosaltres, i l'Oriol, que està amb els altres companys de les altres oficines, perquè aquesta setmana tenim aquí els 36 directors. I doncs es gasten bàsicament a través de licitacions. Aquestes licitacions es gestionen localment. Doncs hi ha organismes acreditats per la Unió Europea que gestionen aquests fons. Pot ser el Ministeri d'Hacienda, pot ser el Ministeri de Transports, pot ser el Ministeri de Medi Ambient. A partir del moment que és un organisme certificat per gestionar aquests fons i per treure i publicar les licitacions i fer les avaluacions, doncs a partir d'aquest moment totes les licitacions es fan localment, en l'idioma local, òbviament, d'aquí la importància de conèixer empreses que treballen localment en els vostres mercats. Per això també vam invitar el Berislav, perquè tot i que és croata, treballa tota la zona, ell treballa sense cap problema a Eslovènia, Sèrbia, Montenegro, i ell viatja per tota la zona de l'ex-Iugoslàvia. Doncs aquí Bulgària, com a estat membre, comparant amb els altres països, que veureu la diferència és que quan no ets estat membre hi ha fons dedicats a la protecció dels drets humans, la governança, les reformes institucionals. En canvi, pels països membres de la Unió Europea hi ha sempre un component important de transport i medi ambient, perquè justament el que sempre vol la Unió Europea és connectar de manera important tots els països membres de la Unió Europea, sigui a través de ferrocarrils, sigui a través de carreteres, sigui a través de ports, sigui a través d'aeroports. Per tant, sempre hi ha una inversió molt important a nivell d'infraestructures. Aquests fons que es gasten en infraestructures van sempre amb licitacions que són licitacions molt grans. I sempre la gent em pregunta, però com és una licitació molt gran, segurament només les empreses importants, grans, podran licitar. Però no, perquè podeu anar consorciades, empreses més petites, podeu anar consorciades i presentar-vos a una licitació en funció de la vostra experiència en aquest sector, per exemple, la construcció d'aeroports o la construcció de carreteres, i també cada cop més
la Unió Europea, quan treu les licitacions, també posa un component tecnològic. Per tant, també, si sou una startup tecnològica, també a vegades també us podeu integrar en alguns consorcis de les licitacions que treu la Unió Europea. En el cas de Bulgària, si tornem a aquest país per acabar sobre la introducció, doncs aquest país ha optat per gastar-se aquest finançament de la Unió Europea bàsicament en quatre sectors, doncs transports i medi ambient. Tot el tema relacionat amb la innovació i la competitivitat, que aquí, per exemple, el component de construcció de centres tecnològics, de parcs científics, està incorporat en aquest component. Tot el tema relacionat amb la governança en general i el tema de recursos humans, o sigui, tota la formació, per exemple, dels funcionaris de les administracions d'aquests països, els financia també a la Unió Europea, i tot el tema relacionat amb l'educació i la ciència, doncs les universitats. Aquests són els sectors principals pels quals ha optat Bulgària. Cada país després decideix, en acord amb la Unió Europea, on vol gastar els diners. Doncs, per exemple, nosaltres aquí a Catalunya, quan vam estar negociant amb la Unió Europea, el nostre FEDER, vam optar per tota la part d'innovació. Doncs és una decisió que vam prendre aquí i així ho fa cada país. I després es signa un partnership agreement i durant 4 anys doncs, expliques quina és la teva programació, com et gastaràs aquests diners, com faràs les implementacions, quines són les institucions que proposes per les acreditacions, aquestes institucions que gestionaran aquests fons i que trauran les licitacions. Aquí és el cas de Bulgària. Si després passem aquí, Croàcia, aquest país és el país que proporcionalment rep més fons de tota la zona. Per què? Perquè encara està rebent fons quan era país candidat, doncs els fons d'IPA. Encara els està rebent, perquè aquesta programació era 2007-2013. Encara està rebent els diners del primer any, 2013, perquè es van incorporar a la Unió Europea al juliol del 2013, per tant encara estan també amb aquesta programació de 6 mesos del 2013 del FEDER i encara no han gastat aquests diners. I ara doncs, tenen aquesta programació que, com tots els estats membres, 2014-2020, que és una programació bastant important i ambiciosa per a un país d'aquest tamany, i ells han apostat molt pel tema del desenvolupament de l'economia catalana, el tema de la lluita contra l'atur. Croàcia també és un país on hi ha un atur també bastant elevat. Tot el tema relacionat amb el medi ambient, és un país que té molts recursos naturals, ara també us explicarem. El tema de la protecció i també, no ens oblidem, també de la reconstrucció del patrimoni d'aquest país, perquè com tota la zona encara hi ha, després de la guerra de Iugoslàvia, hi ha encara llocs, si un dia teniu l'oportunitat de viatjar, del patrimoni que encara la Unió Europea està finançant la reconstrucció i la rehabilitació d'edificis del patrimoni d'aquesta zona. I Croàcia va apostar, per exemple, per la reconstrucció també del seu patrimoni per justament desenvolupar encara més el seu turisme, perquè Croàcia, ja veureu, és un país d'atracció turística mundial bastant interessant. També a nivell de tot el tema de la reforma administrativa, s'ha de dir també que aquí l'aposta era important i van decidir també dedicar molts fons a tota la governança, la formació dels seus funcionaris i encara avui persones, per exemple, com Dario, que treballa per a una agència pública, està participant en formacions que estan finançades per la Unió Europea. Romania, que és un dels països més importants a nivell de població de la zona, aquest país, curiosament, va apostar molt pel tema de la innovació i de la recerca, de la I+D, comparant amb els altres països que no el van posar com una prioritat. És un país que ja no té recursos naturals, per tant, el fet d'apostar molt a la I+D per ells és una manera de tenir una economia més competitiva. I també es va donar la posició estratègica també de Romania, van invertir molt també en tot el tema de la connectivitat, sigui a nivell de ports, sigui a nivell d'aeroports, sigui a nivell
d'autopistes, doncs s'han demanat també de dedicar una gran part dels fons a aquest sector. I és un país que també, quan era, diguéssim, l'antiga TASIS, es deia, el bloc soviètic, doncs és un país que va estar bastant contaminat. Quan jo viatjava allà, el 96, hi havia moltes zones contaminades per l'extracció de minerals, de petroli i bueno, que els russos exploraven els recursos naturals de Romania, però no invertien allà. I el que passa és que és un país que té unes zones que van estar bastant contaminades, les aigües també, i doncs la Unió Europea està invertint molt per la rehabilitació, la protecció del medi ambient. És un país molt verd, amb moltes muntanyes i justament durant molts anys moltes d'aquestes zones van estar contaminades. Doncs estan dedicant molts recursos també a la decontaminació d'aigües, de sols. Doncs si sou una enginyeria que també treballeu en aquest sector, també tindreu oportunitats allà. També tot el tema relacionat amb els rius, perquè és un país també on hi ha molta aigua. Si treballeu en aquest sector de les aigües, també és un sector on la Unió Europea està invertint bastant. Doncs ara, si després passem a l'últim país que és membre de la Unió Europea, que és el més petit, es deia en aquella època, quan era l'ex-Iugoslàvia, era la Suïssa de l'ex-Iugoslàvia, primer a nivell de característiques geogràfiques, de paisatge, perquè és molt semblant a Suïssa, i després perquè també hi havia, durant aquella època va haver molta inversió en aquell país. Tot i que Tito era de Croàcia, tenia un carinyo tot especial per Eslovènia i va invertir molt en aquella època. Per tant, donat el tamany petit d'aquest país, que és quasi 2 milions d'habitants, ells van apostar per dos sectors prioritaris, que és el tema de la innovació i de la recerca i tot el tema relacionat també amb el medi ambient i les energies renovables. Doncs, com veieu, és un país petit, tot i que té una part costera amb 27 quilòmetres de costa i tenen un petit port que es diu Porto Roig, que els dona accés al mar, només una petita part. Aquí acabem la primera part del viatge. Hem tocat fins ara els països membres de la Unió Europea amb els fons que tenim cap allà. Ara tenim un altre fons europeu, que és un instrument que es diu IPA, que són per dos tipus de països. Doncs, òbviament, aquí surt Turquia, perquè és el país més important beneficiari d'aquest instrument, que són els països candidats. Què vol dir ser un país candidat? Un país candidat vol dir que els estats membres, els caps d'estat, van donar mandat a la Comissió Europea per negociar una futura adhesió d'aquests països. Per tant, si aquests països són candidats, vol dir que un dia seran membres de la Unió Europea. Doncs aquests països són Albània, Montenegro, Sèrbia, Turquia i FYROM, doncs Former Yugoslavian Republic of Macedonia. Allà no poden ser Macedònia, perquè Macedònia també és el nom d'una regió de Grècia. Per tant, hi ha un conflicte entre Grècia i aquesta part, i doncs per això que es diu FYROM. Però bueno, és Macedònia, que és un país beneficiari d'aquest instrument IPA i és un país candidat. Tots aquests països són oficialment candidats, vol dir que la Comissió Europea ha començat a negociar amb ells tots els capítols. Si és un tema que us interessa, ja us podré explicar més endavant què és aquesta negociació, com es fan aquestes negociacions, quin és el contingut, però aquests fons els permet sobretot de respectar els mínims, diguéssim, democràtics que estableix la Unió Europea. I doncs molts d'aquests fons es dediquen a tota aquesta part relacionada amb la justícia, amb la democràcia, la democratització també de la societat i els drets de l'home.
I després hi ha una invenció de la Comissió Europea, que són aquests països que no són països candidats, perquè no són reconeguts com països candidats, però que un dia, ells de totes maneres van aplicar, van enviar una sol·licitud d'adhesió a la Unió Europea, que són Bòsnia i Kosovo. I aquests països tots reben diferents fons que ara us explicaré breument. Doncs com us deia, aquests països i l'objectiu principal d'IPA és promoure la democràcia, els drets fonamentals, els drets de l'home, el tema de la justícia. Doncs això és els dos primers punts i és aquí on es dediquen la major part dels fons per a aquests països. Ara aquí teniu el cas d'Albània, però a més, Albània també, donada la seva situació, va optar també per un tema d'infraestructura, desenvolupament de la seva interoperabilitat a la zona, el tema també d'innovació i competitivitat, agricultura, perquè és un país amb molta agricultura i la vol fer més competitiva, i sempre hi ha aquest component que és Regional and Territorial Cooperation, que és la cooperació territorial que aquests països puguin tenir amb els seus veïns, perquè no ens oblidem que durant molts anys va ser una zona de conflicte. Per tant, per promoure la pau en aquesta zona, la Unió Europea també dedica una gran part dels seus fons a la cooperació entre les regions i els països d'aquesta zona. Aquí tenim l'Albània. Ara sí, passem breument a Bòsnia, que és el país que rep menys fons d'aquesta zona. Ells, sobretot, donada la situació encara conflictiva d'aquest país, encara la pacificació encara de la població i dels ciutadans d'aquest país, doncs, la major part dels fons els dediquen al tema de la democràcia, la justícia, la promoció i la protecció de les minories. I doncs, ells també van optar per un tema que són els únics de la zona, que és el tema també de la justícia i de la protecció de les víctimes durant la guerra de la Iugoslàvia. I encara la Unió Europea els està donant suport per pacificar i per fer que la societat civil es torni a parlar i es tornin a respectar. Això també és un element fundamental i és sobretot aquí a Bòsnia. Kosovo, com us podeu imaginar, també. Jo vaig estar a Kosovo 2 cops i és veritat que la Unió Europea està invertint allà també molt per pacificar el país i encara avui està invertint. I l'altre sector en el qual també tenen diversos projectes també de la modernització de l'agricultura d'aquest país. Montenegro és un altre país també que també es deia la segona Suïssa de la zona, perquè és molt semblant a Eslovènia a nivell de paisatge i és un país encara més petit i aquí ells és un país bastant estable i per tant tenen una diversitat de temes i no només en temes de democràcia. Ells han optat per dispersar-se en diferents fons i diferents sectors. Doncs estic a punt aquí d'acabar. Després hi ha l'altre país que està rebent d'IPA després de Turquia proporcionalment. No tocarem Turquia perquè com és un país molt gran podríem dedicar un seminari sencer. Igual serà una idea per un proper seminari. Doncs en el cas de Sèrbia, que és el país que està rebent, el segon país receptor de fons d'IPA a la zona, ells encara estan dedicant molts fons pel tema de la democràcia i de la governança i tot el tema relacionat amb els drets de l'home. Sabent que aquests dos apartats sempre surten a tots els programes d'IPA perquè és la base per començar una negociació per entrar a la Unió Europea. Per tant, estan invertint i els estan ajudant a reformar i a fer totes les reformes necessàries perquè un dia puguin entrar a la Unió Europea. I aquí també, Sèrbia en aquest cas, també ha decidit
dedica els seus fons a una varietat de sectors i el programa d'aquí, d'aquest després dels dos primers, el programa més important és el tema de transports i de la logística. I aquí acabem la presentació dels fons IPA amb FIROM, que és un país que sobretot ha apostat per als dos primers encara i la resta hi ha menys fons dedicats a la resta de sectors. Però també, curiosament, comparant amb els altres països, també han demanat un suport per l'atracció i la captació d'inversions cap a FIROM. Aquí acabo la meva presentació, la primera part. Moltes gràcies en tot cas a vosaltres.